Aquest cap de setmana hi ha hagut els Premis Neptú a Igualada, aquí a les Comes. Estic amb el Xavier Figueres, que va ser el regidor d'Esports quan van començar aquests Premis Neptú, l'any 2000. Per què els vau crear? En aquella època l'esport d'Igualada havia canviat molt i ens semblava que els Premis Neptú representaven més i millor el que era el teixit esportiu del moment, no? Que era un teixit molt poliesportiu, amb esports individuals i amb esports d'equip, i els Premis Neptú pretenien reconèixer aquest caràcter poliesportiu de la ciutat i aquesta diversitat. Tu vas ser regidor d'Esports molts anys. Com veus l'esport d'Igualada i per on hauria de passar el futur d'aquest esport d'Igualada? Avui la situació de l'esport a nivell general, a nivell de la societat, està en un moment àlgid, és un molt bon moment, però és cert que des del punt de vista institucional la ciutat ha de tindre la perspectiva i la capacitat per intentar potenciar la pràctica esportiva i adaptar-se als temps actuals en un context en el que l'esport està centrant-se sobretot en la competició federada, i jo crec que hi ha un sector que és, sobretot, estem parlant de l'esport en edat escolar i la secundària, el batxillerat i fins i tot l'etapa universitària, en el que s'abandona el que és la competició i la pràctica esportiva organitzada i s'inicia una activitat esportiva diferent. Segurament els clubs han de jugar un paper important. Jo crec que aquí és on la ciutat ha d'enfocar i sobretot ha de garantir que en aquestes edats no es disminueix la pràctica esportiva i que l'esport serveix per vertebrar i per cohesionar. Moltes gràcies, Xavi. Sense cap mena de dubte que l'esport és una de les forces d'Igualada.